La ciutat esportiva del Barça, on a vegades diuen que aquí els somnis es fan realitat, i em sembla que avui ens ho pot explicar el protagonista de la porteria de BTV, ell mateix, amb les seves paraules. Carles Abanyà, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. No sé si hi ha molt de cert o no amb això que he dit després del gol al Camp Nou. Sí, està clar. De fet, estar aquí per mi és un somni, però bueno, ahir sí que és veritat que es va donar una cosa molt maca, una cosa que portava esperant molt de temps, marcant el Camp Nou, en el camp on has anat tantes vegades, on portes tants anys somiant en jugar, doncs ahir es va fer un dia rodó, un dia 10, i poder marcar el Camp Nou, ja et dic, una sensació única. Hi ha una foto de fa bastants anys, tu amb Leo Messi, que tu ets un marrec allà amb els cabells rinxolats, i ahir, de fet, et dona la passada, no? Això, quin sentiment també deu ser espectacular, no? Sí, t'ho pots imaginar. El Leo porto tants anys mirant-lo per vídeos des de petit, un referent, un ídol per mi, i tinc el plaer d'aquest any compartir vestuari amb ell, i ahir em fa aquella passada que només la pot fer i que em deixa sol davant del porter. Un dia molt especial, un dia únic, i ja et dic, amb el passe de Messi es fa una mica més rodó, perquè ni en els millors dels somnis no ho hauria imaginat així. Tens algun pensament durant la celebració del gol o ara posterior, allò que diuen que el futbol a vegades et torna, no? Tot el que li dones després de la lesió, fins i tot t'he llegit i t'he sentit dir que ha sigut un infern, és com que de cop potser tot torna a cobrar sentit, no? Sí, està clar, com tu dius, després de la lesió va ser un moment molt dur, perquè tenia ja per cremada una etapa en el B, després amb la lesió vaig tenir que tornar a jugar, però al final són coses que passen amb els futbolistes, són coses que passen de la professió, sobretot en la celebració del gol penso trec totes les energies que tenia, les ganes de celebrar un gol al Camp Nou que portava tant de temps esperant-lo, i sobretot em vaig recordar de la meva família, sobretot també agrair-li al Leo perquè va fer un passe que només ell el pot fer. Per una cosa que és molt dels periodistes, allò fer futbol ficció, t'has imaginat tu, posa't en el cap, amb el braçalet de capità, i un dia amb Xavi o Iniesta a la banqueta donant ordres o què? Està clar que per somiar no falti, al final, capità del Barça és una responsabilitat i que queden molts anys. La veritat és que ara mateix ni m'ho plantejo perquè no està ni en el meu cap, però està clar que estic aquí per treballar, perquè en un futur està clar ser algun dia capità del Barça. Estem parlant d'una cosa que queda molt de temps, però ara disfrutar del moment, ara disfrutar d'ara que estic vivint una etapa supermaca i ho estic passant genial. Una altra futbol ficció, que aquesta sona sempre a l'entorn del Barça, que és que torni un que havia estat aquí, que és Neymar. No sé si t'ho has plantejat entrenar amb ell també. Vaig estar l'últim any de Luis Enrique, vaig poder també compartir amb ell, em sembla un jugador excepcional, un jugador 10, per mi, un dels millors del món, i està clar que a mi m'encantaria que tornés Neymar, faria més gran aquest club, faria més gran a tots els jugadors. Al final els bons jugadors per mi sempre tenen que estar aquí, però no sé si serà possible, serà molt difícil, això ja no és cosa meva, però està clar que m'agradaria que tornés. I amb l'Ernesto, amb Valverde, què tal? La relació després en aquest procés, després de la lesió, tornant amb el Barça B, com ha sigut la relació que has tingut amb ell? La veritat és que perfecte, ell sempre m'ha comptat com un jugador de la primera plantilla, ell sempre m'ha donat aquesta confiança, i tot quan em vaig lesionar va ser el primer en dir que res no canviava, que per ell seguia sent el jugador del primer equip, que per ell no tornaria al B, només serien alguns partits, i sempre m'ha transmès aquesta confiança que m'ha fet també jo poder estar tranquil amb mi mateix i saber que podia jugar aquí podia jugar aquí en el primer equip, i per tant agrair-li el màxim perquè sense ell està clar que no estaria aquí. Ja sé que és molt difícil quan ets jugador posar-te en un paper d'un entrenador, però a vegades tu pots arribar a entendre que un entrenador hagi de ser molt atrevit per fer jugar jugadors més joves. Saps quin caràcter ha de tenir un entrenador per apostar per jugadors com tu o com jugadors de la Masia, per exemple? Sí, al final està clar que l'entrenador, per una cosa o per l'altra, sempre rebrà crítiques. Si posa un és perquè ha de posar l'altre, si posa l'altre perquè... Al final l'entrenador ha de viure amb això. Però sí que és veritat que la gent també té una mica de pressa en que la gent de casa vagi molt ràpid. Estem parlant del millor equip del món. També s'ha de tenir paciència amb la gent de la casa. Que és el futur, està clar, jo penso que sí, però també s'ha de tenir paciència perquè estem parlant d'un club molt exigent,
i el míster està donant oportunitats, aprofita que hi ha Copa, bueno, amb mi ha fet aquest any, bueno, i segur que debutaran molts més, per tant crec que no s'està perdent lo de la cantera, però sí que és veritat que s'ha de donar una atenció que tampoc no es pot anar tan ràpid perquè al final pot perjudicar el jugador mateix. Et vull ensenyar un vídeo de res, fa només 3 anyets d'això. Sí. Novembre del 2015 i avui estem a desembre del 2018, han passat només 3 anys. Sí, me'n recordo d'aquest gol com si fos ahir, perquè no tornaré crec a marcar un igual, sí. Quan veus tot això? M'emociona molt perquè sembla que faci 3 dies. Em dona molt d'orgull a mi veure que he passat totes les categories, però al final és una cosa molt difícil. Estàs en un club tan exigent, ja no et dic aquí al primer equip, sinó els benjamins, els alevins, cada any fan fora molts jugadors i veure que encara segueixes allà i ara veure tot aquest reconeixement doncs em fa molt feliç perquè és un somni que tenia des de sempre. Et vull preguntar per una persona que sé que és molt especial per tu i que t'ha ajudat molt en aquest camí, com és el teu pare. Sí, la veritat és, sempre ho he dit, sempre li agrairé tot perquè has de tenir una persona en el teu cantó que et faci també veure aquesta realitat. Jo, des de molt petit ja entrenava amb el primer equip, ja comences a veure aquesta vida de professional, ja comences a tocar una mica de calés, ja veus que això pot semblar una passada i sobretot has de tenir una persona que hagi viscut aquesta experiència com l'ha viscut el meu pare per tenir-me amb els peus a terra, de dir que la realitat no és aquesta, que els futbolistes estem com que vivim en un núvol i això és veritat i gràcies a ell doncs potser sense ell hagués tingut el cap a un altre lloc i potser no estaria aquí ara parlant amb tu i podent anar a marcar el gol al Camp Nou, per tant li agrairé sempre i encara que a vegades m'enfado amb ell, a vegades sempre em diu les coses només dolentes, inclús ahir, després del partit em recrimina una jugada que no vaig anar a pressionar i dic, però si dic que acabo de marcar, dic ara m'estàs dient això, dic, no sé què, sempre va a les coses per aprendre, però està clar que això és el que al final m'ajuda sempre. Carles, un autèntic plaer. Em sembla i espero que les teves paraules també serveixin per d'aquí uns anys puguin haver-hi futurs Carles Alanyà en el primer equip i moltes felicitats per el gol. Gràcies a tu, merci. Gràcies. Doncs les paraules de Carles Alanyà, sincer, transparent, també l'hem vist veure fins i tot emocionat el seu passat i el seu recorregut blaugrana en aquesta trajectòria que començava, esperem que sigui només el començament, amb aquest gol aquest diumenge